La de Marre, Mònica Matildes, i la dos, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Tortosa, amics i amigues del nucli històric del centre de Tortosa. Benvinguts en aquest acte de lliurament del Premi Sant Blai 2014 dintre de les festes de Sant Blai d'enguany. Hem començat a la tuna. Us agraïm a tots perquè fa goig veure la cripta de la reparació, espai mossèn Sol, poder com està ara, perquè jo crec que la persona que rebre aquest premi s'ho mereix. Però continuïm amb música. La tuna folk, us oferirà més cançons, perquè l'acte encara només ha de començar. Endavant.